som Gau, som d'aquí de Benicarló, de puta mare, jugar a casa. Moltíssimes gràcies a tota la gent del club, sempre ho diem, cada bola sona, però és que és veritat. El Balti, l'Edgar, el Víctor, Pante, que està de tour per ahí, que ja l'hem perdut, Tenu, Bri, sou tots de puta mare, gràcies, moltíssimes gràcies. A la gent de Reus, a Tarsius, que s'han fotut del patia per vindre aquí i fotre un bolo que flipen. I això, perdoneu pel delay. Bueno, va.
Que te quiero mucho. Venga.